Dos mesos després de la seva inauguració, la plaça del Mig d'Olot ha centrat l'inici del ple del mes de desembre a la capital garrotxina. En resposta a una pregunta d'Esquerra Republicana de Catalunya, només començar el plenari, l'alcalde Josep Maria Coromines va mostrar-se molt molest pels problemes que presenten alguns punts del terra de la plaça, que ha provocat caigudes i relliscades dels vianants. És un tema que, sincerament, m'ha fet desesperar, m'ha fet enfadar. Perquè jo ho havia dit mil vegades, això. Escolta, n'esteu segurs d'aquest terra que estem posant aquí? Sí. M'acaba d'arribar ara, segur que tota aquesta documentació la tindrem, perquè jo he demanat que s'acabi, doncs, que es faci una investigació de per què està passant això, i sobretot he demanat que es proposin solucions perquè això no passi més. El batlle va assegurar que el terra de la plaça està homologat i que el projecte no incompleix la normativa antilliscant, però que cal analitzar què provoca el problema. De moment, s'ha plantejat una solució d'urgència. Posaran una moqueta, que doncs, no hauria de ser-hi, però li posaran, i mentrestant estan estudiant quin és el tractament que s'ha d'aplicar en aquesta zona, perquè no és tota la plaça al mig, sinó que és aquesta petita rampa que hi ha en el mig i probablement fins a arribar a la rampa gran, doncs tot aquell tros d'allà. A l'espera de la resposta dels tècnics, l'Ajuntament d'Olot no es planteja de moment aixecar el paviment de la plaça. Segons va detallar Coromines, la solució podria passar per una pintura o una resina antilliscant.